Vaig a presentar-vos Tinkercad. És una eina online de disseny 3D molt intuïtiva, amb una corba d'aprenentatge molt bona i que si aprenem a fer-la servir bé ens pot ajudar a fer treballs força avançats. A la descripció del vídeo trobareu un índex semblant a aquest en el que fent clic al minut podreu saltar directament a la part del vídeo que us interessi. Si no tenim un compte, el crearem i si entrem podem identificar-nos en un compte personal amb el nostre compte de Google. Anem a crear dissenys 3D i se'ns obrirà l'espai de treball. Tinkercad s'inventarà un nom per defecte per al nostre treball. Nosaltres podem canviar el nom. Començarem per conèixer les eines de visualització o de navegació. És molt recomanable fer servir el ratolí. Aquí tenim les eines que ens permeten avançar o retrocedir, però amb el ratolí, amb la rodeta cap a dalt o la rodeta cap a baix, podem avançar molt còmodament. També tenim aquesta peça que ens permet veure les diferents vistes, des del davant o al davant 45 graus, des de dalt, des de la cantonada. Podem fer clic amb el botó esquerre del ratolí i moure aquesta peça, o el que potser és més còmode, amb el botó dret del ratolí sobre l'àrea de treball podem moure'l també. També podem desplaçar l'àrea de treball prement la rodeta cap a baix i desplaçant el ratolí. Si estem en una vista, en qualsevol racó, i volem recuperar la posició inicial, podem donar-li a Home i tornaríem a la posició inicial. I ja tenim aquests objectes, podem navegar per veure'ls de diferents maneres. Quan tenim activada la visualització cònica, podem tenir una visió que ens és còmoda per representar el volum i l'espai. Les parts que queden més a prop nostres es veuen més grans i les que queden més lluny es veuen més petites. Això en general és útil per ajudar-nos a representar bé l'espai, però en alguns casos ens pot ser incòmode. Si jo ara vull treballar organitzant aquests tres prismes, em podria ser incòmode aquest tipus de visió i puc passar a una projecció recta, a una projecció ortogonal, i així més còmode veure aquestes figures. Puc tornar a l'altra visió sempre que vulgui. Fixeu-vos que si jo estic en una figura amb una vista superior i tinc activada la cònica, em podria donar la sensació que el prisma és d'una mida més gran del que realment és. Aquí en la projecció recta podem veure que fa 20 mil·límetres, aquí tenim en aquesta graella de referència, podem veure els 20 mil·límetres. En canvi, si tinguéssim activada la cònica, com que aquesta part ens queda més a prop, la veuríem magnificada, la veuríem més gran i ens donaria la sensació que ocupa més espai. També tenim, dintre de les eines de navegació, aquesta eina que ens serveix per centrar la vista en l'objecte que tenim seleccionat. Si no tinc seleccionat cap objecte, com que és l'únic, també ens funciona. Si tenim diversos objectes, ara mateix ens centra en tot el conjunt, però si selecciono aquesta, em centra la visió en l'element que he triat. Per tenir una navegació ràpida pot ser molt còmode. Per afegir objectes, fem clic sobre l'objecte i l'arrosseguem a la nostra àrea de treball. Quan tenim un objecte seleccionat, aquí tenim un menú que de vegades té algunes opcions que podrien ser útils. En aquest cas, per exemple, si tenim un quadrat i volem arrodonir-li les cantonades, però la majoria de les vegades el millor serà que modifiquem les seves mides des d'aquí. Tenim també algunes figures, com per exemple els cilindres, que en realitat són figures que són polígons d'una quantitat de costats. Si tenim el número de costats molt baix, es nota que no és una circumferència i pujant el número de costats l'arxiu es fa més pesat, però
tenim una curva més harmònica, més realment circular. Si tenim elements que volem treballar sota d'aquest desplegable, amb aquesta fletxa podem recollir el desplegable. Si algun element no el volem, amb element seleccionat podem fer clic a la paperera o simplement amb l'element seleccionat podem prémer suprimir. Quan tenim un objecte a l'àrea de treball, des d'aquí podem triar el color que volem d'aquest objecte. I quan entrem un objecte a l'àrea de treball, fixeu-vos que al mig apareix una rodona blava perquè estic posant la punta del ratolí sobre el terra, l'estaríem col·locant l'objecte sobre el terra. Però si quan entro l'objecte toco una paret d'un altre objecte, veieu que ara no està col·locat sobre el terra, la rodona ja no és blava, és verda, que és el color de l'objecte, o aquí és vermella, i fins i tot podem posar la base de la figura sobre la paret d'un dels objectes. Hem de fixar-nos perquè és fàcil arrossegar un objecte i sense adonar-nos col·locar-lo a sobre d'un altre. Una cosa que ens ajuda a identificar que no l'hem col·locat en el pla del terra és que ens dibuixa el pla sobre el qual l'hem dibuixat. Aquí tenim les formes bàsiques que podem arrossegar a la nostra àrea de treball i veureu que tenim diferents llibreries o biblioteques d'elements que podem aprofitar. Us animo ara que com a primer exercici seleccioneu un objecte, l'arrossegueu, el col·loqueu a l'àrea de treball, agafeu un altre, el col·loqueu a l'àrea de treball i ara proveu de trobar la manera de veure que un objecte tapi l'altre i la forma de veure només l'altre objecte. Podeu fer-lo servir fent clic en el botó dret del ratolí i movent-lo, o també teniu aquestes vistes del cub. Mireu també els objectes des de dalt i proveu també fins i tot a mirar-los des de baix. També proveu a centrar la visió en un objecte gràcies a aquesta eina, a recuperar la visió inicial i a desactivar la cònica, sobretot en les vistes en planta. Centrarem la vista en l'objecte en el que anem a treballar i veurem que quan el tenim deseleccionat, tenim l'objecte així, i quan fem clic a sobre apareixen aquests punts quadrats, aquests punts negres, aquestes corbes, i a més apareix aquesta línia blava al voltant que ens indica que ho tenim seleccionat. Si faig clic en aquest node, en aquest punt d'aquí, se'm fixen aquestes distàncies. Aquestes distàncies estan expressades en mil·límetres. Aquí cada quadradet petit és un mil·límetre i cada quadradet gran és un centímetre. Faig clic a sobre i puc fer clic aquí i introduir la mida que vull que tingui aquest objecte. També podríem arrossegar el node i moure'l a la mida que volguéssim. Però si volem variar les dues mides, si volem tenir aquí una mida concreta i aquí una mida concreta, estar pendent de les dues a la vegada es fa una mica difícil i és més còmode seleccionar i escriure per teclat la xifra exacta de la mida que volem que tingui l'objecte. També és útil notar, de vegades pot ser molt pràctic, que si faig clic en aquest quadrat, quan jo poso una xifra aquí, fixeu-vos que es desplaça cap aquí la figura. En canvi, si jo vull que el que creixi la figura sigui cap allà, faré clic en aquesta casella i ara aquesta cantonada quedarà fixa i la que es mourà serà l'altra. Tenim, a part de les mides de la base, l'alçada de la figura, que és aquest punt que està col·locat aquí. De vegades, segons com sigui l'angle, ens pot passar que ens sigui difícil veure algun punt i haurem de moure la inclinació amb la que estem veient per trobar el tirador que volem. Amb aquest podríem determinar l'alçada de l'objecte, igual que abans podem numèricament estic fent clic a la casella, posant la xifra que vull i premem Enter, o també puc simplement, després de posar la xifra, fer clic a fora. Si volguéssim escalar la figura, podríem fer servir un recurs. Posem per cas que jo estic treballant amb un hexàgon. Si jo selecciono aquest hexàgon i vull que d'aquí em faci 20 de mida, ara què he fet? He deformat aquesta figura
i fer el càlcul de quina mida hauria de fer aquí perquè es mantingui com a hexàgon regular podria ser molt incòmode. Desfaig fent Ctrl+Z, també puc fer servir aquestes fletxes d'aquí per desfer i per refer, i el que puc fer és tenir apretada la tecla majúscules i amb la tecla majúscules apretades es bloqueja la relació d'aspecte. Quan jo estic variant una de les dimensions, automàticament es varia l'altra, mantenint-lo escalat sense que se'n deformi la figura. Anem a veure ara com desplaçar una figura. Simplement fer clic a sobre de la figura i desplaçant-la, podem moure-la. Veieu que en moure la figura apareixen aquestes fletxes indicant-nos quan l'hem desplaçat. L'origen el tindríem aquí. I quan desplacem a la dreta i cap a baix, aquestes xifres són positives. Si volem moure cap a l'esquerra o cap a dalt, aquestes xifres són negatives. Si sabem on tenim l'objecte i exactament quan el volem desplaçar, posem per cas que el vull desplaçar 1 centímetre cap aquí, puc agafar l'objecte i desplaçar-lo. I després veig que l'he mogut en aquest sentit que no volia. Faig clic en aquesta xifra i poso un 0 i aquí li poso els 10 mil·límetres, és a dir, 1 centímetre, que volia que es desplacés. I ja tindríem l'objecte allà on volíem. La possibilitat de moure-la en alçada. Agafo l'objecte i per aixecar-lo, veieu que tenim aquí aquesta punta negra. Aquesta punta negra em permet, fent clic amb el clic apretat, pujar cap a dalt. Veiem que la figura l'hem desplaçat a 7 mil·límetres del terra i que en total l'hem desplaçat 7 mil·límetres. Ara faig clic a fora i de nou torno a moure la figura. Fixeu-vos que ara em diu que ara l'he desplaçat 2 mil·límetres i que en total està a 9 del terra. Si la volguéssim tornar al terra, podríem venir amb aquesta fletxa cap a baix i moure-la fins que veiem que està al terra, fins que veiem que aquí posa el 0. També podríem aixecar-la i fer clic aquí i posar el 0, però com que posar les coses al terra és una acció molt comuna, tenim una eina que ens ho fa automàticament. Simplement seleccionant la figura, amb aquest botó d'aquí, fem clic i el col·loquem a terra. Fixeu-vos que en col·locar el ratolí per sobre m'ha aparegut una tecla de funció. Em diu la lletra D. Vol dir que si quan això està aquí dalt jo apreto la lletra D, la figura va cap a baix. El mateix ens passarà amb les diferents eines, la de desfer, Ctrl+Z, i així podem veure quines són les tecles de funció dels diferents botons. Rotació de la figura. Fixeu-vos que tenim una figura que, com que estem treballant en 3 dimensions, la podem rotar en 3 sentits diferents. Aquí tenim aquesta fletxa que fent clic aquí la rotaríem d'aquesta manera. De vegades tenim algunes fletxes que no es veuen o es veuen malament depenent de l'angle on estem. Si ens posem així ja se'ns veu millor i podríem rotar-la en aquest sentit i amb aquesta fletxa d'aquí podríem rotar-la en aquest sentit. Fixeu-vos que quan apareix la roda per rotar, tenim una àrea, ara faré clic, i amb el clic apretat veieu que tinc aquesta àrea blava o aquesta àrea blava. Si em poso en aquesta àrea blava, faig salts fixes de distàncies. Si vull girar 90 graus o 45, és fàcil moure'ns dintre d'aquesta franja i anar a aquesta quantitat de graus exacta. En canvi, si volem una quantitat de graus més precisa, podem treure cap a fora el ratolí i aquí ens podem desplaçar els graus que vulguem. I com sempre, podem fer clic en aquest quadrat i escriure els graus exactes que volem que giri la nostra figura. Un problema habitual quan rotem figures és que rotem aquesta figura una quantitat de graus, no ens fixem en quan la hem girat i ara volem tornar a col·locar plana aquesta figura. No podem saber quants graus l'hem girat. Si fem clic, tornem a veure el 0. Quan estem treballant en alçada sí que tenim un truc, que és desplaçar-la, posar que el desplaçament sigui 0 i aquí podem veure a quina distància està del terra. En canvi, aquí no podem comprovar de cap manera quants graus l'hem girat. Si volguéssim tornar-la a posar plana, ens podria costar encertar exactament quin és l'angle que l'hem de girar. Un truc que podem fer servir és fer servir aquesta eina, que explicarem en el següent capítol, però ara m'avanço. Fem clic sobre aquest punt que ens apareix quan hem fet clic a l'imant i en desplaçar la figura col·locarem la base de la figura sobre
al pla de l'àrea de treball. També podem fer una forma simètrica. Per exemple, si tenim aquesta forma i li donem el botó de simetria, ens apareix simetria vertical. En aquest cas, la simetria horitzontal no ens permetrà fer res que puguem identificar, hauríem de provar amb una altra figura, i aquesta tampoc ens permetrà veure-ho. Agafem una altra figura que ens sigui més útil per això. Molt bé, ja veiem, seleccionem aquesta figura, simetria, i aquí podem veure aquesta simetria també en els tres eixos. I ara us proposo fer un mini exercici per provar això que acabem de veure. Agafaré aquest dau i li donaré alçada 5, amplada 10 i ja el deixarem en profunditat 20. Ara aquesta figura la inclinarem 45 graus i aquesta figura, fixeu-vos que ara en rotar-la ens ha quedat una mica enfonsada. Seleccionarem la figura i la posarem a terra. Ara volem copiar aquesta figura. La seleccionem i podem fer Ctrl+C, Ctrl+V baixa, o també podem fer servir aquesta tecla d'aquí per copiar i aquest botó d'aquí per enganxar. Aquesta figura la emmirallarem en aquest sentit. Emmirallem en aquest sentit i col·locarem aquestes dues figures així, tocant-se. Doncs vinga, proveu a fer aquesta figura. Com seleccionem amb precisió els subjectes a Tinkercad? Tenim diferents elements i volem fer una selecció. Fem clic amb el ratolí, cobrim tota l'àrea en la que estan aquests elements i els hem seleccionat tots conjuntament. Ara, si faig clic en qualsevol element de la selecció, puc desplaçar-los tots a la vegada o si canvio l'alçada, afecta a tots els elements del conjunt. Posem per cas que jo ara vull desplaçar tots els subjectes excepte a aquesta bola blava. Llavors, si he de buscar una vista que em permeti amb el ratolí seleccionar-los tots menys la bola, em pot costar molt. Una possibilitat és selecciono tranquil·lament el conjunt i ara premo la tecla majúscules. I amb la tecla majúscules presa puc fer clic en un element i desapareix de la selecció. Fixeu-vos en aquesta línia blava, ens diu quins elements estan seleccionats i aquest no té la línia blava. Ara, si desplaço els subjectes, aquest no està seleccionat. També podem fer servir la tecla de majúscules per seleccionar els subjectes individualment. Si jo selecciono un objecte i sense prémer majúscula selecciono un altre, el primer es deselecciona. Però si tinc la tecla majúscula expressa, puc seleccionar uns quants subjectes i ara moure en conjunt, moure'ls, deformar-los, fer simetria o fer el que vulguem en aquest grup. També tenim Control i la lletra A per seleccionar tot el conjunt. Eines d'alineament. Si tenim diferents subjectes, per exemple, aquests tres subjectes d'aquí els volem posar tots tres alineats, podem seleccionar els tres subjectes i amb aquesta eina d'aquí, plegarem això, amb aquesta eina d'aquí, apretem i ens apareixen aquests punts negres. Aquest és alinear-los horitzontalment, ja estan els tres alineats. Ara, fixeu-vos que podrien tenir, en aquest cas tots tenen la mateixa alçada, aquí. Tenim aquest objecte que volem aixecar-lo, que quedi alineat amb aquest. Doncs seleccionem els dos, agafem el alinear i veieu aquests tres que estan així en alçada, aquests tres punts. Si faig clic aquí, podem alinear a dalt. Com heu pogut veure, quan poso el ratolí a sobre d'un punt, ens dibuixa en aquestes línies taronges com quedaria. Si jo ara faig alinear al mig, veig dibuixades aquí en línies taronges aquell cono i aquest cilindre com s'alinearien. Si m'agrada, si és el que volia, faig clic i ja els tinc moguts. Sí? Però ara posem per cas que jo vull alinear aquest rectangle amb aquest quadrat, però vull que el rectangle quedi centrat respecte a aquest quadrat. Si jo selecciono això, el conjunt, i vaig a les peces d'alinear,
Si faig el clic aquí al mig, serà el quadrat el que es desplaçarà, perquè l'alineament el fa al conjunt dels elements seleccionats. Per tant, es desplaçaria al quadrat. Si jo el quadrat ja el tinc col·locat i el tinc com vull, puc fer clic en el quadrat i ara fixeu-vos que els tiradors s'han col·locat respecte al quadrat. Si jo ara faig clic aquí, veieu que em diu que s'alinearan respecte al quadrat. El quadrat gran no es mourà. Però aquest quadrat petit sí que es mou i jo no volia que es mogués. Jo ara no puc eliminar-lo de la selecció. He de fer clic a fora, es desactiva l'eina d'alinear, seleccionar només els subjectes que vull alinear, tornar a activar l'eina d'alinear i ara sí, faig clic en l'objecte que mana i aconsegueixo que només es desplaci aquell objecte. Un últim detall que podem apreciar de l'eina d'alineament és que si tenim diferents subjectes alineats, ara els alinearé en aquest sentit, veureu que quan agafo aquests dos subjectes i poso l'eina d'alinear, aquests estan en negre, però aquests estan els tres en gris. Què vol dir? Que ja es compleix l'alineament, però com que són de la mateixa mida, a la vegada estan alineats al centre, a un costat i a l'altre, i d'alçada també estan alineats a dalt, al mig i a baix. En canvi, si selecciono aquests dos subjectes, que aquest és més estret, i faig servir l'eina d'alineament, veureu que sí que tinc a dalt, al mig i a baix, però ara només tinc en gris el centrat. Per copiar, podem seleccionar un objecte, fer clic en el botó de copiar i fer clic en el botó d'enganxar i ja tindríem la peça copiada. Les tecles de funció són les habituals, Ctrl+C, Ctrl+V baixa. Així que jo puc seleccionar l'objecte, fer Ctrl+C, fer clic a fora, Ctrl+V baixa i ja el tindríem. Però tenim també una eina molt útil que és la còpia múltiple. Selecciono l'objecte i faig clic a la còpia múltiple. Ara, això el que em permet és que si jo aquesta còpia que m'ha aparegut exactament al mateix lloc la col·loco, per exemple, a una distància de 30 des d'aquest punt, o sigui, 10 de distància respecte a aquest, cada vegada que jo premi aquí, des del nou objecte farem exactament el mateix, desplaçarem i els col·locarem i ens quedaran així endreçats. Això no serveix només amb el desplaçament, sinó també amb la mida o amb la rotació. Si jo faig aquí aquesta còpia i ara aquesta nova figura, per exemple, la moc 22,5 graus, cada vegada que faci clic m'apareixerà una nova còpia rotada a aquesta quantitat de graus. Si faig una figura i la selecciono, la copio i aquesta nova còpia, a més de moure-la, la he fet més petita, al 50% més petita, i faig una nova còpia. Tenim, si aquesta era de 20 i aquesta és de 10, ara aquesta és de 5 i faig una còpia més, aquesta és de 2,5. Així que per processos en els que haguem de repetir, aprofitar aquesta eina pot ser molt útil. Quan volem col·locar una figura sobre una altra, podem mirar l'alçada de la figura, en aquest cas està a 20, i agafar la figura, aixecar-la a 20 del terra, i ara ja la podríem col·locar aquí, podríem fer-lo perfectament amb les eines d'alineament i ja les tindrien ben col·locades. Hi ha, però, una forma més senzilla de fer-ho. Tornarem a col·locar la figura al terra, que és l'imant. Selecciono la figura i li poso un imant. Amb aquest imant seleccionem aquest punt de la base i allà on col·loquem la peça automàticament es col·locarà. Col·locar la peça aquí dalt pot ser poc complicat, pot ser fàcil, però és especialment útil quan volem fer-lo, per exemple, en una cara. Selecciono i em poso en aquesta cara del quadrat i ja no he d'encarregar-me jo de rotar-lo. Ha quedat rotat automàticament. Això seria útil, per exemple, si estiguéssim fent un dau i volguéssim posar coses a les cares del nostre dau. Recordar també que tenim una figura que és el dau, que seria més útil si volguéssim fer un dau, però si jo ara volgués decorar aquest dau posant coses a les diferents cares,
per col·locar-les en cada cara, serà molt útil aprofitar aquest recurs de l'imant. Sempre és la base la que col·loca en la cara que estiguem tocant. I ara, com podem fer la composició i la devastació? El sumar figures o restar figures. Si tenim diferents figures i les unim, veieu que puc fer que una travessi l'altra. Quan seleccionem el conjunt, podem donar-li al botó d'unió, i automàticament quedaran unides com una sola peça. A partir d'ara, tant la mida com les deformacions, rotacions que jo apliqui es faran a tot el conjunt tractat com una sola peça. Si després ens adonem que volem fer alguna cosa diferent, podem seleccionar això i partir aquesta agrupació i, de nou, podríem tenir les peces per separat i editar el que necessitéssim. Així podem anar composant, afegint, però també podem devastar. Puc agafar aquesta peça, que ara és sòlida, i fixeu-vos que aquí tenim aquesta opció. Aquí ens han posat l'esfera, el cilindre i el quadrat ja com a forat, però totes les peces, qualsevol, aquí tenim l'opció de tenir-la sòlida i de tenir-la feta un forat. Jo ara col·loco això aquí i quan selecciono el conjunt i l'agrupo, ja hem fet aquesta devastació, ens hem menjat aquesta forma. Si jo volgués, per exemple, fer un forat en aquesta caixa o, per exemple, buidar la caixa, puc agafar una altra caixa, aquesta és de 20 per 20, doncs, com que voldré parets de, per exemple, 1 mil·límetre, la faré 2 mil·límetres més petita, perquè sigui 1 mil·límetre menys per cada banda, i ara aquestes dues figures, aquesta li diré que és un forat, i les dues figures les alinearé en aquest sentit i en aquest sentit. Ara, la figura està al terra. Si les combinés, tindria un forat complet que m'arribaria fins al terra. Puc desagrupar-la i ara el que faig és que aquesta caixa de dintre la pujo 1 mil·límetre també del terra. Així ara, quan combinem, tenim la caixa amb el terra. Ens pot passar en alguna ocasió que, tot i que aquestes dues figures siguin de la mateixa mida i les tinguem ben alineades, veiem aquí els 3 punts, en el moment d'agrupar-les, com que estan just arran, es quedi aquí una pel·lícula, una capa molt, molt fina. És un error del programa, normalment no passa, però si en alguna ocasió passés, penseu que aquesta figura d'aquí, ara si la volguéssim que arribés fins al terra, doncs la podem fer sempre una mica més gran. Ara ja sobresurt i ara quan la unim ens assegurem que no ens donarà aquest problema. Fixeu-vos també que jo puc tenir un forat i diverses figures, que aquest forat travessi diverses figures a la vegada, però si jo només selecciono aquestes dues figures, fixeu-vos també que per seleccionar no necessito seleccionar tot el quadrat, només que el toqui una mica el quadrat i el forat ja està, i puc veure aquí la línia blava que em diu que el forat i el quadrat estan seleccionats, però aquestes figures no. Quan jo ara li doni a composar, el forat m'haurà obert el forat per aquesta peça vermella, però no per les altres perquè no estaven seleccionades. També es poden crear grups. Un grup és una unió d'objectes, venim aquí, li donem a agrupar, però ara no s'han unit, no s'han soldat en una única peça, no han creat un únic grup. Simplement estan units per si els he de desplaçar o si els he d'aplicar alguna transformació, perquè no pugui seleccionar un sense seleccionar els altres. Però fixeu-vos, ara vaig a desfer el grup i vaig a afegir un element més en aquest grup. Jo afegeixo aquest element i si li donés a combinar, a convertir-los en un sol bloc, el forat es menjaria aquestes figures. Però si en comptes de fer això els converteixo en un grup, aquest forat no ha desaparegut i no s'ha menjat res. S'ha unit a aquest conjunt. I si mai els volgués combinar, volgués que això es mengés aquesta peça, primer necessitaria separar el grup i després aplicar aquesta unió.
Per acabar, us animo a que feu una figura composada a partir de figures bàsiques. Podeu fer aquesta mena de càmera de fotos amb un cub de format perquè tingui la mida corresponent, un petit cub aquí, podeu fer aquests triangles als costats, que el podeu fer a partir d'aquesta figura blava, i un cilindre. Les mides són tot múltiples de 5. Aquest cub està deformat perquè ja no sigui un cub que tingui 10 per 20 per 20. Aquest cub sí que té 5 per 5 per 5. També tenim 5 i 5 aquí de llarg i això també són 5. La qüestió és fer el cilindre, girar-lo, centrar-lo. Aquest conjunt de 3 peces podeu agrupar-lo i centrar-lo respecte a aquesta figura. Si us animeu, podeu fer altres figures més complexes. Aquí teniu, per exemple, això, que seria com una caixa per donar la manivela, que surti alguna cosa per aquí. Ara per aquí no hi ha res, està buit, però és una idea, agafar una caixa, fer-li un forat, podem agafar un parell de cilindres, aquí podem ficar un prisma deformat a partir d'un cub i com aquesta figura, qualsevol altra que imagineu, es tracta d'anar practicant i familiaritzant-se amb l'entorn de disseny.